Bé, us deia bona tarda a tots i a totes. Un agraïment molt gran al Col·legi de Metges de Barcelona per la complicitat en l'organització d'aquesta jornada, que per nosaltres ha estat una jornada molt estratègica, que hem estat treballant molts mesos i que arriba en uns moments durs, en uns moments molt durs per a la nostra administracions, tan durs com la persona que a mi em va fer conèixer el Sirius, la unitat Sirius, de la qual us parlaré tot seguit, en aquest moment està tancada en una presó. Tanmateix, ens sembla que el nostre compromís com a govern, com a diferents departaments, és el de continuar fent la feina que estem fent i, per tant, tirem endavant aquesta jornada. Mireu, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies té com un dels seus principals reptes garantir l'accessibilitat de les persones i la igualtat d'oportunitats. Moltes vegades, quan parlem de l'accessibilitat, ens ve a la imatge aquell clàssic de la cadira de rodes o l'accessibilitat física. Per nosaltres l'accessibilitat va molt més lluny i quan parlem d'igualtat d'oportunitats i quan parlem d'accessibilitats entenem el dret de totes les persones a poder gaudir dels serveis públics, a poder gaudir dels drets humans, a poder gaudir de totes les prestacions de serveis que donem totes les administracions. I, per tant, ens sembla que l'accessibilitat en la comunicació amb les persones que estan en situació d'atenció sanitària també forma part del nostre deure, també forma part de la garantia del dret al bon tracte, al tracte humà, a la igualtat d'oportunitats. En aquest sentit, ja fa molt temps, des de l'any 95, el Departament d'Afers Socials va instituir un centre, que és el centre Sirius, el qual el que feia precisament era garantir aquelles mesures que permetessin a les persones amb especials dificultats físiques o de comunicació poder tenir estris, instruments, elements de facilitar la seva vida quotidiana. Aquest centre per l'autonomia personal, el centre Sirius, té una unitat específica que és la Unitat de Tècniques de Comunicació Augmentativa, la UTAC, que en el seu moment va ser un referent a l'estat espanyol, en la qual hi havia professionals que es van anar a formar a Europa i també als Estats Units. Què fa aquesta unitat de tècniques augmentatives de comunicació? Doncs és una unitat molt especialitzada en prestar a cada persona i a cada situació aquells ajuts tècnics que li permetin fer-li la vida més fàcil, més vivible, més accessible, també garantir la comunicació. Aquest centre Sirius, que inclou la UTAC, però també unitats específiques d'assessorament per a les persones que necessiten d'aquests elements adaptatius per a la seva vida quotidiana, al llarg d'aquests darrers anys, des de l'any 2010 fins l'any 2016, atén directament persones amb discapacitats, amb persones menors d'edat o amb persones adultes que requereixen d'aquest suport, i el que fa aquesta unitat és l'avaluació en el mateix centre Sirius, que està a la seu central del departament, al Passeig Taulat de Barcelona, o bé en atenció domiciliària, si les persones així ho requereixen, una avaluació de la seva situació i una prescripció d'aquells elements que li hagin de fer la vida més senzilla, més accessible, més plàcida. I hem fet una atenció de 1.615 persones. També es fa atenció als familiars, a les persones que conviuen amb aquestes persones que requereixen d'aquests ajuts especials, perquè també són els familiars, els cuidadors i les cuidadores, una peça clau per la vida d'aquestes persones. I hem atès 1.292 familiars d'aquests col·lectius. Finalment, fem una feina que també ens sembla molt important, que és la sensibilització del treball dels futurs professionals que treballaran amb persones que seran assistides o en centres sanitaris, en hospitals o bé en residències, perquè ens sembla que la formació dels professionals és una peça clau per poder conèixer aquests accessoris, aquests instruments, aquestes tècniques de les quals avui parlarem. I hem format a 2.528 professionals i, en definitiva, el que fem és un conjunt de formació que ens sembla que és notòria i que és important i que val la pena compartir-ho. Nosaltres ens sembla que aquesta experiència que tenim acumulada, d'una banda amb pacients, d'altra banda amb familiars, d'altra banda amb futurs professionals, i també és una experiència que tenim acumulada amb proveïdors que estan treballant per la fabricació, per l'enginyeria d'aquesta maquinària. Jo notòriament vull fer
aquí destacar que, a més, crec que ens acompanyen la gent de BJ Adaptaciones i la gent de l'Iberia Adaptacions, professionals amb els quals també treballem, que també estan ajudant al sector, que, a més, són empreses que estan treballant per fer la vida millor i més fàcil a les persones. Ens sembla que una aportació que podem fer és compartir aquest coneixement que tenim acumulat. Per què vam proposar fer aquesta taula? Com us deia, d'una banda rebem sovint aquests comentaris d'aquestes persones, d'aquestes famílies que ens diuen que la seva atenció quan van en centres hospitalaris o quan van en residències és complicada, els és difícil de poder-se comunicar amb aquells professionals que tenen cura d'ells mateixos o dels seus familiars. Per tant, ens sembla que recollim una inquietud, una situació viscuda a la qual podem donar-hi millor solució. D'altra banda, aquests darrers 2 o 3 anys hem treballat directament amb alguns centres sanitaris, hem treballat amb la Vall d'Hebron, amb l'Hospital de Bellvitge, amb la Mútua de Terrassa, amb l'Hospital Sant Pau o l'Hospital de Manresa, que directament s'han adreçat al nostre centre, al Sírius, demanant precisament aquesta formació que us deia que ja estem fent. Per tant, ens sembla que és una demanda ja existent. Finalment, també constatem que en alguns centres mèdics a nivell internacional aquestes unitats específiques per atendre aquestes persones que tenen aquestes dificultats comunicatives a causa de la seva malaltia, de la seva patologia permanent, sobrevinguda o molt puntual, però hi ha llocs on aquestes unitats ja existeixen, per tant no ens inventem res, intentem compartir amb el sector coses que de les quals ens sembla que ja hi ha necessitat i que ja hi ha experiències que així ens ho estan demostrant. Per tant, nosaltres fem una feina que és molt petita, som una unitat molt petita, la Direcció General d'Igualtat promou aquest principi bàsic del dret a les persones a ser tractades com a tal, el dret a les persones a comunicar-se, sigui quina sigui la seva situació, a ser ateses i a ser escoltades i a ser interpretades, sigui quina sigui la seva situació. Ens sembla, com us deia, que valia molt la pena poder compartir amb vosaltres aquesta nostra experiència de fa ja uns quants anys. Agraïm-vos molt als professionals amb els quals ja fa temps que estem treballant. Per tant, jo no m'allargaré més. Més tard sentireu també parlar una persona de la nostra unitat, del Sírius de la UTAC, però en tot cas posar-nos a la vostra total disposició, més enllà del que avui puguem sentir, que ben segur serà molt interessant, dir-vos que el Sírius, que l'UTAC, és un centre que és obert, que atén a totes les persones via derivació dels hospitals o dels centres que els donin la nostra referència o perquè una persona s'hi adreci directament, sigui una persona amb alguna malaltia, sigui una persona familiar o sigui una persona senzillament interessada. Estem a la vostra total disposició i reitero l'agraïment al Col·legi de Metges de Barcelona i a tots i a totes vosaltres. Constato un cop més que sempre que es tracta de persones que cuiden persones, les dones sempre som notòria majoria i segur que això és una cosa bona si a més també ens acompanyen els homes. Moltes gràcies i bona sessió.